Ei, mira qui ve per aquí. Hola, Sam, com estàs? Hola, Sam! Hola, m'he suplicat. Ui, has molt carregat, xaval. Vosaltres què dieu? Sí! Mira, serà millor que l'ajudem una mica, eh? No és bo per l'esquena portar tant de pes, eh? Oh! Bricada! Mira! Calenta! Ja som meva! A veure què tens per aquí. Tranquil, Sam, tranquil. No corrents cap a casa i no sortim només. Fer que el canvi d'escola o de carrer, però queda bé, no sé, pagar-nos i insultar-nos, res d'això confessa que no vull és imitar-nos, però la força un tancar-nos de porta ja no puc més, ni puc fer res. Algun dia t'hauries de menjar. No sé com fer-te salvar, no te'n trobes lloc més endavant. És com sentir-me esclau d'algú que mai no t'ha comprat, sortint, tornant de cop a caure en un forat. Maria, no siguis tonta. Serà una prova divertida, ens ho passarem superbé. Imagina't la cara que posarà quan s'adoni. Una genial total, no sé com no se'ns ha acudit abans. Sabrem si aquell primat està enamorat. Ai, estàs desigualats amb ell. No crec que hi tingui res al cervell. Tot el dia pensa en fer-li més. Poder acostar-se qualsevol noia. Clar, deu ser afeminat. Perquè tractar-ho bé, mentre es deixi fer, de que ens pensem tampoc no el veurem més. Tot el món que massa, ara ens estem passant. No és només ser i a classe. No sé, no em sap greu. Ja sé que és molt estrany, no penso que no deu passar-ho bé. I si un dia canviessis, es va bé. No tenia la teva edat? Vam fer una colla d'amics que era perfecta. A l'acabar les classes ens anàvem sempre a donar una volta. Què? Quan estic amb la resta de companys, tots estan pendents de mi. Ah, això està bé? Això està molt bé? Me n'alegro. Has de fer valer la teva opinió i ser divertit. Això és molt Això important. ho miro, tothom riu i es diverteix molt amb mi. Molt bé, noi. Estic molt orgullós de tu. Esclar que t'ajudaré. No em costarà res, jo quan ja tinc enllestit. Només la teva veu em porta a un altre món. Tot és tan fàcil, som sentir el teu nom. No sé què he de tenir, no sé que jo no ho tinc. Si pogués mirar enrere el temps. Miro i sé de ser que hi ha un sentiment més que se'n va res amb tots els que conec. No sé si ho vol sentir, no sé si està permès, si volgués mirar No sabes de cert que això és real, et diria no res. Les mans, els ulls, la veu, tot és tan nou. O tornant de nou al món real, sempre seré el mateix alt. millor que seguir Què, va temps? el què? Max, Max, sisplau, Max, crec que no ha estat una bona idea.
oblida ningú. Oblida't. Es borren de la teva vida. No tienes excusa contra mí. No sé si eres más gata. Ara t'hauràs donat pel meu vagó. Podríem començar de nou. Conèixer realment qui som. Sense pensar. Callant tot el que et passa quan amagues qui ets. Quan ets el rei de tu s'espera cada dia molt més i et crema tant. No sóc covard, no he tingut por de res. Alguns neixem per ser sempre els primers. Hi ha gent que comença amb crema, m'aldera i juro que s'acaba. Això és cosa meva. Molt bé, Max. Aquí em tens. Si resulta que el pringat aquest els tenen posats. Molt bé. És això el que vols? És això? Doncs aquí em tens, home! Ah, mira! No que s'entenguem així! Doncs endavant! No, pareu aquesta feina! Deixa'm parir! Tot això és culpa teva! Sento, Sam. Thank you.